Llegim o què? Tots tenien pressa i anaven cap a algun lloc. En pas ferm, sols o acompanyats. Tenien molts plans i 1000 coses per fer. Parlaven per telèfon i miraven el rellotge. No s'aturaven mai. Però un bon dia va passar una cosa que els va obligar a aturar-se. Una cosa amb la qual ningú havia comptat. Molt bona tarda, Montse Torrents. Hola, Pilar, bona tarda. Què tal estàs una vegada més aquí? Sí, ja Llegim tornem o què? a ser aquí. Sí, molt bé, amb moltes ganes d'explicar-vos l'àlbum que us porto avui. A veure en què ens sorprens. Com se titula l'àlbum d'avui? Doncs mira, justament aquest fragment que has llegit és el que apareix a la contraportada del llibre i la frase final és el títol del llibre. Una cosa amb la qual ningú havia comptat. És el títol de l'àlbum il·lustrat i que comença justament amb aquest punt, un fet inesperat que trenca la rutina diària i que fa que deixem de mirar el mòbil, que deixem de córrer, que ens desconcerta i que ens fa parar amb sec. Resulta una mica familiar, potser aquest argument en l'actualitat que hem viscut recentment, amb coses que ens van fer parar en sec. De fet, però, aquest conte va ser escrit ja fa 13 anys, el 2009, per Marit Tornqvist. És un nom complicat. Sí, d'aquells que forts de dir. I és una autora il·lustradora sueca, resident a Holanda, es va traslladar allà des de petita amb la seva família, i potser pot resultar familiar als nostres oients perquè va il·lustrar alguns contes d'Astrid Lindgren, que si us sona a molts, és la creadora de Pippi Langström. Sí? Sona, oi? Quins records. Doncs en aquest cas la Marit ens presenta un conte escrit i il·lustrat per ella, on passa això que parlàvem, un fet inesperat que paralitza la societat. Quin és aquest fet? Doncs es tracta d'una nena, la protagonista del conte, que va corrent per davant de la multitud, que va molt atrafegada, i com que va una mica per endavant, és la primera en arribar a una escletxa del terra, una mena de penya-segat, i cau inesperadament en un pou que resulta ser molt profund. Clar, això fa aturar a la gent, tothom queda asturat, causa un gran enrenou i la gent es congrega al voltant del forat per preocupar-se per l'estat de la nena i mirar de buscar la manera de poder treure-la d'allà. Busquen diferents maneres d'ajudar-la. Fixa't, van a buscar escales molt llargues, entre tots fan pinya per poder arribar fins on és la nena, però el forat és tan i tan profund que no hi ha escales prou llargues que arribin fins al fons. Clar, davant d'això, què fan? Mira, passen els dies i davant d'aquesta impotència, molta gent des de casa seva fan la pensada que tots li escriuran una carta, perquè la nena no pensi que s'han oblidat d'ella. I, com diu el text, diu tots i cadascun d'ells li van escriure la carta més tendra i més sentida que mai havien escrit. Aquestes cartes li van portar al pou i la nena, amb totes elles, després de llegir-les, es va fer un llit per poder dormir una mica reserada. Aquest fet d'escriure les cartes va continuar uns quants dies, però cada cop eren menys. Cada cop eren menys i va arribar un punt que la gent va pensar que, ja que no s'hi podia fer res, el millor seria tornar a les tasques quotidianes que no es podien pas deixar. Malauradament són coses que a vegades passen en aquesta societat. Que ressona molt. Això es podria acabar aquí
i ja ens despertaria l'emoció i ens convidaria a la reflexió. Però el relat no acaba aquí. Continua i a les següents pàgines prenen protagonisme 2 personatges més. Un adult que no accepta aquesta situació, pensa que això no pot fer que tornem a fer la vida com si res, sinó que alguna cosa s'ha de fer, i en les seves possibilitats doncs visita la nena, li porta roba, li toca música, es preocupa de que tingui aliments, que tingui alguna cosa d'abric. Aquest és un dels següents protagonistes del conte. I l'altre és un nen amb una pilota vermella. Aquest nen resulta que sovint va jugar a prop d'on hi ha el forat. Amb la incidència... Aquí canvien els colors del conte. Molt bé, ja comences a tenir saber-me'ls mirar. L'ull entrenat. Sí, després en parlarem, però molt ben vist que quan comença a aparèixer el nen, els colors comencen a canviar. Sí? Tot agafa potser un altre to, que pot ser una mica més esperançador, no ho sabem encara. Sí? El color ho és. El color ho és, certament. L'esperançador. Doncs un dia, xutant amunt, avall, la pilota li va caure dins el forat. Ell va quedar molt ensupit, la pilota era nova, li acabàvem de regalar, la mare potser el renyaria, i va marxar tot ensupit, va anar fent passos cap a casa, però de cop i volta, mentre estava d'esquena, un gran cop fort el va fer aturar. Era la pilota. Algú li havia tornat des de dins el forat. Per tant, la nena seguia viva. Ell era un nen i això li va semblar molt divertit. Va tornar a agafar la pilota, a tirar-la dins del forat i la nena li va tornar. I van estar amb aquest joc estona, fins que va haver-hi un moment que la pilota no va tornar a pujar. La nena segurament estava esgotada. El nen va tornar cap a casa sense la pilota, la mare es va enfadar i el va castigar a anar a ajudar-lo a la feina perquè en tenia molta. Tenia prestatges plens de cabdells de llana i robes de colors per acabar tota la comanda que li havien fet. I va pensar que el nen bé que el podria ajudar a desenredar, a treure fils, a fer cabdells, i entre tots enllestirien més la feina. Mentrestant, la nena seguia el pou. Fixeu-vos, van anar passant els dies, aquell senyor encara li continuava portant queviures, algun aliment, algun abric, i el nen, a poc, havia anat amagant uns cabdells d'amagat de la mare i, amb la intenció de recuperar la pilota, va tenir la idea de lligar-los a un tronc de l'arbre i anar-los deixant caure. Al fons del pou. Això ho va fer un dia, un altre, fins que gairebé hi havia un arc de Sant Martí de colors que entrava dins del pou. Sí? Un dia el nen va tornar al pou i va trobar al costat dels cordills una figura d'una personeta pàl·lida, prima, que amagava una cosa darrere l'esquena. Era la nena, trepant a través de tot, pujant per tots els fils de colors que ell havia anat lligant, havia aconseguit sortir. La nena li va tornar la pilota i el nen va marxar cap a casa seva. La nena va córrer cap al poble, cap a la ciutat, amb moltes ganes de trobar la gent per explicar-los com havia pogut sortir d'allà, com li havien anat de bé les seves cartes i les paraules que li havien dedicat tan carinyoses i els seus consells, i es va acostar al centre on hi havia tothom, però ningú la va reconèixer. Ningú se'n recordava d'ella. Un pou?
quan això ja no se'n recordaven, com si no hagués passat, vaja. De manera que la nena va començar a caminar entre la multitud i a les següents pàgines veiem que la Marit ens torna a portar aquell personatge que havia donat sentit als seus dies portant roba, aliments i tenint cura de la nena, i clar, va arribar al pou i va veure que no hi era. Amb això no hi havia comptat i va tornar a casa seva ple de tristesa. Què faria ara? De tota manera, quan va arribar on estava tota la multitud, els va preguntar per la nena. Heu vist una nena? Sí, ens hem creuat una nena que va contracorrent, però no sabem qui és ni sabem on és. Ah, bé, doncs ja sé quin és el meu proper objectiu. No pararé de buscar-la fins que la trobi. I el llibre acaba amb tota aquesta multitud que fa una massa indiferent, que no té ni principi ni final, i deixa el lector perquè a partir d'aquí faci les seves pròpies reflexions. Les seves conclusions. Déu-n'hi-do. Què et sembla? Bueno, mira, em vas facilitar un enllaç a una presentació d'aquesta il·lustradora, un enllaç a YouTube. Sí. I me'n recordo que ella es presentava, ensenyava el seu estudi i tal. Allà a Holanda. Sí, molt maco. I deia que amb ella li agrada... ja de petita li agradaven els contes tristos. Sí. I que ara de gran li agrada explicar contes per la reflexió. Exacte. De grans i de nens. Sí, en aquest cas n'és un bon exemple perquè realment quants missatges i quantes emocions concentrades en aquesta història. Podríem trobar des de la individualitat humana, la falta de comunicació, la indiferència, l'oblit, sí, realment, a part de que en aquesta darrera lectura que he fet més per preparar la secció, m'ha fet venir molt al cap el recent volcà de la Palma. Si recordes una mica, de bon principi estàvem tots impactats. Sí, se'ns va encongir el cor, quedàvem astorats davant la pantalla i pensàvem què passarà, què podem fer, però va passar una setmana, 2, un mes i fins a 3 mesos i ho vam anar incorporant a la nostra quotidianitat com un fet que ja ho sabíem. Sí, a veure què passa a la Palma, oi? Una mica. Doncs bé, aquest relat sí que ens pot evocar moltes situacions d'aquestes que els humans ens colpegen, però que al final, doncs, tots acabem tornant a la nostra quotidianitat, que ens torna a absorbir en aquesta gran massa d'amunt i avall, de presses i d'ocupacions. Sí? Doncs és un relat que penso que no et deixa indiferent ni durant la lectura ni quan s'acaba. I vull destacar, com això que comentaves ara de l'autora, que justament en casos com aquest, en què és el mateix autor el qui escriu i il·lustra, és molt interessant, perquè se sol establir un diàleg molt ric entre els dos codis, el gràfic i el visual. I aquí la Marit juga molt amb això. Per començar, et diria que fixa't en el format del conte. Sí? No és habitual. No. Fa un format rectangular, així, vertical, que ens evoca aquest pou on cau la nena. A més, després, al llarg de les il·lustracions, ella, fixa't que no descriu mai en paraules les emocions de la nena ni com es pot sentir. Deixa que el lector les experimenti a través dels fets, però sobretot a través de les imatges.
Veiem que són uns dibuixos amb traços gruixuts, poc definits, i que juga tant amb les formes com amb els Llegim colors. o què? Al principi de tot, com t'has fixat bé, ens mostra aquesta multitud, sense límits, que no es diferencien els uns dels altres, van amunt i avall, en blanc i negre, sí? Com tota una massa gris. Més endavant arriba un moment que el conte ja va agafant color, sí? Ja va canviant una mica la tonalitat, tant del relat com del que vol transmetre, sobretot, com bé t'has fixat, amb l'arribada del nen i la seva pilota vermella, que serà clau en el desenllaç de la història. Per contra del que podríem pensar que són traços gruixuts i amb pocs colors, com ràpids de fer, la Marit explica que les seves obres li porten molt temps i que estan molt pensades, més d'un any i de 2, moltes vegades per cada àlbum que fa, perquè cada element i cada composició està molt ben pensada i molt depurada. Fixem-nos, per exemple, en l'emoció d'aquesta imatge, aquesta següent d'on estàs. Quan la nena ja no té més forces per tornar-li la pilota al nen i la veiem al fons del pou abraçada a ella. A la pilota. Són molts pocs elements els que hi ha. La nena, la pilota i la foscor del pou. Però l'emoció que ens pot transmetre és molt gran. És molt gran. I això és una habilitat espectacular de la Marit, perquè no és fàcil en tants pocs elements transmetre tant com fa ella. Aquest llibre el podem trobar traduït al castellà de moment i publicat per l'editorial Los Cuatro Azules, una editorial que de fet ja va néixer amb aquesta vocació de publicar només àlbums il·lustrats. Sí, és una editorial amb 2 dones al capdavant, la Laura Valverde i la Raquel López Royo, que fan una selecció de títols i publicacions molt interessants. Us encomano que busqueu i que mireu els àlbums que elles publiquen perquè són garantia de que tenen qualitat. Molt bé. Ens estàs donant bones idees. Sí. De cap a la llibreria, de cap a la biblioteca, buscar àlbums de Cuatro Azules per començar, per buscar alguna cosa, perquè sempre ens aportes bons àlbums. Sí, doncs aquesta ha estat la recomanació del mes. Molt bé. En aquest cas. Esperem haver despertat la curiositat en els oients i que s'animin amb la lectura d'aquest àlbum de la Marit Torsvig, que no els deixarà indiferents. Ben segur. Moltes gràcies, Montse. A tu, Pilar. Fins la propera. Fins la propera. Llegim o què?